I anem ja al nostre convidat, perquè, lògicament, altre dels sectors que me preocupava molt era el sector arrosser. Tinc en mi el responsable, el delegat, el president de la sectorial, en fi, la persona que s'encarrega de la sectorial arrossera en AVA. Un bon amic d'esta casa, Miguel Minguet. Bueno, Miguel, benvingut. Gràcies, Sílvia. Estàs en el Forcat, que està a casa. Jo ja no sabia si presentar-te com a delegat, com a membre de l'executiva, com a president de lo que és la sectorial, perquè tu estàs tota la vida vinculat al sector. Tu eres arrosser. Arrosser, jo soc arrosser, sí. Com està la cosa? Doncs estem aliviats perquè la veritat és que ens hem salvat per la campana. Degut a la situació en la falta de capacitat de gestió que té la Junta de Desaigüe, perquè per motius administratius no pot operar, o no pot operar com deuria, s'hem plantat davant d'unes pluges sense haver fet una baixada de nivells preventius, com s'ha fet sempre, i clar, unes pluges mitjanes haurem provocat desbordament. Hem tingut la sort que ha plogut moltíssim, però justet en la zona arrossera ha plogut poc. I s'hem salvat, com te deia, totalment per la campana. Les motes estaven desbordant a pesar que les pluges eren mínimes. I cada dia pregant perquè no ploguera una miqueta més. De totes formes, jo ja vaig estar l'altre dia per la zona, exactament el dilluns passat, i les màquines de segadores estaven treballant ja. Jo crec que no he vist a la vegada tantes segadores treballant. Això és perquè s'estava retrasant la sega, perquè n'hi amenaçava pluja d'estos dies. Este cap de setmana també n'hi ha certa pluja, no és tan perillosa, però també està ploguent. Això accelera, però com us afecta? Efectivament. Enguany ha plogut, en la campanya d'arròs ha plogut en els dos moments que més molestava, en el moment en què estàvem sembrant i en el moment en què estem segant. Al ploure en la sembra s'ha retrasat la campanya i precisament al retrasar-se la campanya hem entrat en un període més complex, més de pluges. Què és el que ha passat? Que els arrossos encara estan ara en bon punt per a segar-se. No és que estiguem fent tard, és al contrari, que com resulta que amenaça pluges i no para, la gent s'ha tirat amb moltes ganes. Ha passat tanta por de perdre la collita que en quan s'alça el doloratge s'ha tirat en excessos d'humitat però a segar. Més val segar verd però que siga palamo que deixar-lo allí en el camp. Així és. I tot això justifica que any rere any esteu investigant, introduint noves varietats, sempre buscant varietats que s'adapten a la realitat, que lluiten millor o que afronten millor la humitat, els fongs. Quines són les varietats? Perquè això sempre me genera curiositat, no? Que ara esteu cultivant, perquè d'any rere any introduïu, exactament. Sí, ha canviat molt. Quin és el mapa varietat? Fa 30 o 40 anys pràcticament se cultivava sénia i bahia, dos varietats. En canvi, ara mateix hi ha moltes varietats, hi ha un relevo varietal important en l'albufera. Per una banda, tenim, diguem, tres tipus de varietats. Unes són varietats de qualitat, són varietats més cares, més difícils de cultivar i menys productivitat, com poden ser el bomba i l'albufera. Un altre conjunt de varietats són les varietats especials que serveixen per a netejar el camp. Són varietats que tenen una productivitat menor, que tenen un preu també reduït, però que ajuden a llevar tot l'arròs, diguem, no certificat que se queda o que apareix, el que és l'arròs rebordonit, l'arròs bord que se queda. Com una lluita biològica o... Sí, entonces, aquestes varietats ens ajuden, com poden ser Sirio, Fúria, són un tipus de varietats que se fan un poc preventivament, efectivament. I la gran majoria és l'arròs típic del redó de València, que antes han passat des del sénia i bahia a unes varietats intermitges, Fonsa, Gleva, Montsianell, i aquestes varietats s'estan agotant, ja no funcionen com funcionaven, tenen problemes i necessitem un relevo, i ara n'hi ha un moment un poc d'incertesa en el que està veient quines noves varietats van ocupar aquest lloc. N'hi ha varietats com Copse Marcet, Argila... Totes aquestes varietats són noves i estan Tara, Soto, estan entrant. I hi ha un vell conegut, que ja fa anys que està, que guanya molt de terreno, que és el J. Sendra. El J. Sendra, que és una varietat de Livia, és una varietat nostra valenciana, que ara mateixa... Funciona molt bé, no? Funciona molt bé. Està a un pas de ser la varietat més cultivada d'Espanya, fora de València també. Podríem dir quantes se cultiven? Quantes n'hi ha en el nostre territori cultivant-se ara mateix? Bueno, unes 20-25 varietats s'estaran cultivant ara mateix, en molt diferent proporció, perquè les 5 primeres, les 5 més cultivades faran el 80%, però n'hi ha
n'hi ha un bon número, n'hi ha un bon grapat de varietats. Ajusteu l'oferta a la demanda o aneu provant en funció de com ha eixit la sega a la campanya anterior? Com preneu aquestes decisions? Bueno, jo crec que un dels grans problemes del nostre sector és que no hi ha aquest ajust. No hi ha aquest ajust. El llaurador no té informació, el llaurador cultiva i una volta té el producte segat, entonces ha de vendre-lo. I hauríem de buscar maneres de que hi hagués aquest ajust. Enguany, per exemple, pareix que va faltar arròs redó en Espanya. Hi ha hagut unes dificultats importants de cultiu en Sevilla, que és una zona productora molt important. Entonces, aquesta baixada de producció pareix que va significar que va haver poc d'arròs espanyol en el mercat. Per tant, esperem una bona campanya de preus, a no ser que m'emprenga entrar arròs de fora, com pugui ser el de Mercosur i tot això, el de Camboya, que està en la clàusula de salvaguarda que vam aconseguir que la Unió Europea deixara de permetre entrar l'arròs llarg d'aixòs països. Però no passa res, perquè aquests països han pres a dur-nos l'arròs redó i ja està. Ja està, sempre busquen una via alternativa. Han buscat el hueco i ja està. Molta gent, els forcaters, saben perfectament, perquè estan al dia a dia informats de lo de la clàusula de salvaguarda, el problema de Mercosur, però igual mos veu, mos escolta, algú que no està massa informat d'aquests problemes. Quan escolta parlar de Mercosur, que acabes de mencionar-lo, què és exactament? Quin és exactament el problema? Com us està perjudicant i, sobretot, quina solució té? Ara que tenim que elegir votacions, n'hi ha que votar de nou. Té alguna cosa a veure amb això el govern d'Espanya? És una qüestió més de Brussel·les? Què està passant perquè s'enteren un poc millor de lo que és? Bueno, la Unió Europea funciona d'una manera diferent a lo que pensa la majoria de la gent. La Unió Europea, tristament, no és una família on se fan les coses per el bé de tots, sinó que és una institució o un conjunt d'institucions on els països estan defensant, actualment funciona així, estan defensant els seus interessos particulars. I aquell que no té prou força per a defensar-los és el perjudicat. Aixina de tristes. Sí, per això reclamem el famós lobby, a tindre força. Aixina de tristes. Què passa? Que els països del nord d'Europa no tenen agricultura apenes. I la que tenen és molt diferent de la nostra. La continental. És una agricultura continental, efectivament. Entonces, què passa? Que quan arribem a les exportacions i les importacions que la Unió Europea en conjunt aprova, n'hi ha productes que estan beneficiats i hi ha que estan perjudicats. I quins són els perjudicats? Els nostres. O sigui, que ens utilitzen de moneda de canvi. Efectivament. En els intercanvis. El tema és el següent. Per a que els països del nord d'Europa, que són bàsicament països industrialitzats, venedors de béns manufacturats, puguen vendre els seus béns, els països als que ells venen, els països destí, són països pobres, però no són tontos. Entonces diuen, si jo vols que te compre algo, tu me tens que comprar algo a mi. A aquests països què es poden comprar? Només es poden comprar agricultura. I entonces anem firmant acords en els quals se beneficia que isquen béns manufacturats del nord d'Europa cap a aquests països i que entren productes d'aquells països cap a nosaltres. Més senzill no es pot explicar. I és realment la base, però en l'arròs i en tot. Efectivament. I entonces se camufla en el lliure comerç. Nosaltres pensem que el lliure comerç és una cosa meravellosa, però el lliure comerç és competir en igualtat de condicions. Si no competim en igualtat de condicions, això no és lliure comerç. Si per produir en Europa cal complir una reglamentació, se poden aplicar unes substàncies i hi ha que fer les coses en una traçabilitat i en uns determinats controls per tal d'aconseguir que el producte siga segur, el producte que entra de fora hauria de ser igual. No pot ser que aquest producte pugui tratar-se com vulguis, no tinga que tenir aquesta traçabilitat. Estem deixant desprotegit al consumidor sense dir-li-ho. És perillós el consum d'aquests productes, per exemple, d'arròs que ve d'aquests mercats? Pot arribar a ser perillós per a la salut? Anem a veure. Jo tampoc vull ser alarmista. O no és garantia? No crec que n'hi hagi que llançar un missatge de «este arròs és venenós». No, no és així. El que passa és que, des de luego, no té els mateixos controls. Tots ens recordem de la crisi del pepino. En la crisi del pepino, en 48 hores se sabia quina partida era la partida que estava. Això és la traçabilitat, saber d'on ve l'origen del producte. Un arròs dels que estan entrant ara mateix de Myanmar, algú serà capaç de traçar això fins a l'origen? Si és que se fan uns anàlisis aleatoris i aquests anàlisis aleatoris estan eixint bé, perquè el normal és que no n'hi hagi problemes, però el dia que hi hagi problemes, el primer que s'anem a trobar és que aquests productes agraris estan tratats en productes fitosanitaris no autoritzats per la Unió Europea.
sí, es que no son nocivos para la salud. Bueno, pues entonces, ¿per què no es poden gastar els llauraors en la Unió Europea? No, és que són nocius per al medi ambient. Pues entonces és molt hipòcrita que Europa no protegisca el medi ambient i, a més, que no protegisca el medi ambient igual en les importacions que en la producció interna i, a més, que d'eixa manera mos condene als llauraors. Totalment. Perquè s'està desmuntant el sector productor. I el govern d'Espanya, perquè el de la Comunitat Valenciana té que elevar la petició al d'Espanya i el d'Espanya lluitar en Brussel·les. Efectivament. És la lògica. Què passa, que no fa res? O és que no coneix la nostra realitat suficient? Pues el govern d'Espanya li passa també un poc el que passa en Europa, que té moltes pressions i respon a determinats interessos. Per exemple, quan parlem de les importacions de Camboya i Myanmar, el govern d'Espanya ha estat al costat dels llauraors valencians i ha demanat l'aplicació de la clàusula de salvaguarda. Però ara que estem parlant del Tractat de Mercosur, no ha estat al costat dels llauraors. El gran impulsor de l'acord de Mercosur ha sigut el govern actual. I després d'estar 20 anys el tractat ha trencat, que no se desbloquejava, i ara mateix, en contra de l'opinió de França, Espanya ha sigut la gran valedora per a que les grans empreses espanyoles que tenen grans interessos en Sud-amèrica puguen vendre allí i, evidentment, el que deia, la gent de Brasil, la gent d'Argentina, la gent d'Uruguai, ha dit, bueno, si vosaltres voleu ficar empreses telefòniques, empreses de bancs, voleu empreses d'energia, voleu que entren així, doncs nosaltres volem vendre arròs, volem vendre cítrics, volem vendre bou, volem vendre coses. I al final s'ha cedit, s'ha gastat com a moneda de canvi una cosa per l'altra. I a pagar-ho sempre el mateix. I el famós lobby se construirà, no se construirà? Estem en el tema, no estem en el tema? La veritat és que nosaltres, modestament, fem molta força en Brussel·les i fem el que pot. El pròxim dia 8 d'octubre tornen a Brussel·les. Jo estic contínuament anant. El que passa és que no és el mateix que jo vaig allí i sí, tinc l'apoyo dels europarlamentaris, tinc l'apoyo de la representació permanent, però això no és el mateix que uno va a veure com estan organitzats els sud-africans i els sud-africans tenen 20 o 25 persones a temps complet allí fent pressió, fent pressió, fent pressió. Això no es pot compensar en que jo vaig a 5 voltes a l'any, ni a més gent que va, no és que vaig jo soles, però no té res que veure els lobbies de pressió de determinats països en els nostres. Tenen tota una infraestructura construïda per a defensar els interessos que listos han sigut, Us hem adormit un poc, O que tontos hem sigut nosaltres. Exacte. Perquè com pot ser que en el cas concret de la citricultura, si hem sigut la gran potència mundial en investigació, en comerç, s'estem quedant darrere? Arribarem a temps. Tu que coneixes bé Brussel·les, si s'organitzem els valencians tenim una capacitat fora de lo comú. Quan diguem allà anem, Efectivament, el bo que tenim els valencians i els valencians són molt de pensat i fet. Entonces, si se fiquem, nosaltres som capaços de fer grans coses, però és que mos costa molt ficar-nos. Es perdem en guerres intestines, en coses que no toquen, i al final o s'ho prenem en sèrio i entenem el que és Europa, perquè Europa, des d'Espanya, la gent de peu pensa que és una cosa bucòlica, fantàstica, i en Europa la gent va en el gabinet en la boca. Tot el món va a traure els interessos del seu país. I els espanyols no estem fent els deures. No estem fent els deures. Estem deixant que ens furten la cartera. Pues més cada dia. El que hi ha que fer en casa és consumir lo propi, defensar lo nostre. En el cas de l'arròs, jo sí que sé diferenciar l'arròs valencià. Tenim algunes ferramentes, tenim una DO, n'hi ha etiquetes. Jo crec que els valencians sí que valorem, almenys en el sector arrosser, sí que veig certa implicació. Sí. No? Jo en aquest aspecte crec que la gent sí que és conscient. La denominació d'origen està fent una molt bona feina. Jo crec que la gent entén que no és el mateix fer una paella en un arròs valencià que en un arròs que ve de fora. I el que està comprant aquests arrossos que venen de fora, quan faig a la paella, li penarà. Li penarà perquè no són les mateixes varietats i les nostres varietats han crescut en les nostres receptes. I l'arròs, per a fer la paella, és l'arròs valencià perquè aparegué al mateix temps que la paella. Són coses complementàries i sinèrgiques. I a poc que sàpia uno, se dona compte que això és la cosa correcta. Hi ha molta cultura, de fet, en el món de l'arròs, i jo vaig detectant cada vegada més. Mira que la paella esta setmana ha sigut protagonista de coses, que inclús els cuiners, segons la recepta, utilitzen una varietat o una altra. Estem començant a arribar a aquest punt, que a mi m'encanta, és com en el vi, les varietats, a l'hora de fer els cupats, però estan fent-ho ja en la varietat, ja no servís qualsevol varietat per a qualsevol recepta d'arròs. Si uno vol aconseguir un resultat excel·lent, ha d'anar fins a aquest detall, efectivament. Quin és el principal problema que teniu ara i com resumiries si tingueres que ficar-li un titular a la campanya de la Sega? Que anem en la resta de qüestions de la setmana, Miguel. Molt bé.
Bueno, passat la gran por de les pluges, el que necessitem és que si plou alguna més sigui una cosa dins de lo normal, perquè en València no sap ploure, i quan plou, plou sense coneixement, no? Que mos acabe la temporada conforme toca i anem a veure si els preus mos respeten enguany. Perfecte, aquest és el repte i el somni. Estaré molt pendent i ja me contaràs. Bueno, són per tant els titulars, els reptes, les il·lusions, els projectes, i jo crec que més clar impossible. Miguel vos ha explicat on està l'origen del problema en el sector arrosser i en tants altres.